L'equip sènior masculí de futbol sala del Patronat d'Esports Municipal va aixecar aquest dissabte la Copa de Campió de Lliga. Els homes d'Òscar Sabater van arribar a la darrera jornada de Lliga amb els deures fets i la primera posició de la primera territorial assegurada. Tot i això, el PME Vandellòs Hospitalet va jugar un bon partit i va aconseguir la victòria per un ajustat 4-3 davant el Platges Miami Futbol Sala. L'equip del Patronat d'Esports feia dues jornades que s'havia proclamat campió i ho van voler celebrar amb l'afició que va omplir el pavelló poliesportiu de l'Hospitalet de l'Infant. La temporada que ve, l'equip sènior jugarà en categoria preferent territorial.